Benvinguts al Festival de Cinema Fantàstic de Sitges, formes de vida intel·ligent. Hem viatjat des del futur per felicitar-vos pel vostre compromís amb el medi ambient. Celebrem els vostres bons hàbits. Els fans del Fantàstic, escolliu la dutxa abans que la banyera. Preferiu córrer i no pas agafar el cotxe. Estimeu els animals i els feu protagonistes de les vostres pel·lícules. I sempre doneu una segona oportunitat, apostant pel reciclatge. Eviteu la contaminació lumínica. La nostra arribada és imminent. Gràcies per cuidar el nostre... el vostre planeta.